Windu és un projecte musical de quatre flautistes de bec que en el seu dia, ara ja en fa 4 anys, vam voler barrejar música i escena. Sempre diem que qui s'avorreix amb els concerts de música clàssica ha de venir als concerts de Windu, perquè segur que no els deixarem indiferents. Els concerts de Windu no són uns concerts normals, és un autèntic show. És una idea com d'un concert de música pop, però amb música antiga. I aquí nosaltres doncs, no només estem tocant la flauta de bec, sinó que també cantem, fem coreografies, actuem i interactuem amb el públic. I l'escenari no només és un escenari buit, sinó que hi haurà escenografia, hi ha videoprojeccions, a nivell sonor també hi ha bases electròniques, llums, etc. És un espectacle multidisciplinari total. Respecte al repertori, seguim amb la mateixa tònica del primer espectacle, un repertori molt variat, des de música del Renaixement a obres de nova creació, passem amb obres del Barroc també amb electrònica, ja veureu, tot molt variat. I de flautes també, flautes petites, flautes grosses, birdungs, ganassis i de tota mena. Per potenciar la nostra línia de treball, i com que teníem tants diners, vam decidir ampliar la nostra plantilla. I continuem amb el director d'escena, l'Ivan Beltrán, amb el dissenyador de llums, Oriol Ibáñez, i hem passat també a ficar una dissenyadora de vestuari, l'Esther Xércoles, una coreògrafa, perquè érem bastant patos, amb l'Anna Pérez, i després hem ficat un programador i dissenyador sonor, l'Àlex Martín. Aquesta gent de Windu són uns temeraris perquè va funcionar el primer espectacle, que era Under Construction, i han volgut repetir en la mateixa persona que fa la direcció escènica, ells sabran. Però han volgut posar unes consignes molt clares i és sobre les quals estem treballant ara mateix, que és potenciar l'actuació, potenciar les imatges, potenciar l'humor. Estem en procés i veurem què sortirà.